màgia de les llegendes de les Gavarres s'ha apoderat de Sant Martí Vell. Follets, fades, dracs i personatges fantàstics han recorregut els carrers del municipi, on joves, petits i grans han gaudit de la programació de la 10a edició de la Fira de Titelles, organitzada per l'Ajuntament. Les actuacions s'han iniciat a la plaça del poble i han seguit pels carrers i racons al ritme de tambors i timbals. La fira ha omplert el municipi de visitants i parades, convertint la tarda de diumenge en una gran revetlla màgica plena d'espectacles i sorpreses, on hi han participat reconegudes companyies com Jordi Tonietti, Festuc Teatre, Xo Titelles i el grup de percussió Papaya Jam. Un equip de Gavarres 365 amb en Piulet al capdavant no s'ho va perdre. Aquests han estat alguns dels millors moments.